Victòria de semifinals, play-off, primer partit, primera bola pel Reus, la serveix David Gelmà, també el Barça. Pasqual. Compte, se l'emporta Joao Rodríguez, encara el portuguès. Gol, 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 gol. Gol de Joao Rodríguez, que ha picat suau. Aquesta bon, s'ha passat a les cames. Aquí, de Pau Bargalló, bon control del portuguès. I aquí, com la pica, per fer el primer gol del partit, marca el Barça. Ha marcat Joao Rodríguez. Quan ja el tenia a terra, doncs, li ha fet aquesta vaselina, convertint així ja el primer gol. Compte. I ara, gol, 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 gol. Del Reus, David Gelmà, amb una triangulació mil·limètrica. Comença la semifinal aquí, el primer toc, i com la clava David Gelmà, 1-1 en el marcador. I sortida de centre, total com estava abans el plàstic aquí així. Ara amb el llançament de Julià. Gol, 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 gol. Sempre li llencen en l'Aitor, al costat de l'estic, i aquest cop el Mar li ha posat a l'alt. Perquè, clar, no pots arribar aquí avui sense haver-ho, si més no, provat, no? Però ara, perfectament, el... Compte el gol, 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 gol! Empat el Barça, Llorca, amb un xut llorfer. L'empat a dos, supera a Zapater, torna a empatar el Barça. Aquí... Núñez, minut 14. El xut i gol, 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 gol d'Elder Núñez. Precisament, a llançar-lo, tenia clar o havia assajat que si hi ha el Martí Zapater la llença un i si hi ha potser el Càntic Ballar la llença un altre, però també màxima efectivitat des de... David Gelmà, amb el segon número 96. Joan Salvat i entra David Gelmà. Companyo, el Bambino d'Oro. Gol, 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 gol. D'Acompanyo. S'emporta el rebot aquí per enviar-la al fons de la xarxa. S'havia de seguir, s'havia de continuar l'acció. I aquí ha estat Murri, company. Llançament de Núñez, atura Zapater. Veurem. I torna. Sembla que s'haurà de repetir. Ja ha preparat el portuguès. Llançament de Núñez, atura Martí Zapater. Haguessin xiulat gol i s'ha quedat aquí. I acaba Joao Rodríguez, encara serveix, continua l'acció, se l'emporta Compaño, 4 segons, és un 2 contra 1, la passada cap a Gelmà, gol, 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 gol del Reus amb un contraatac mortal per fer el 3-4. Quina primera part semifinal, quin primer partit de semifinals, quina primera part, marca de nou. Bé, és que volia intentar-ho, no, només li queden... Contra el Mar. Sí, passadís, Mar, Julià. Gol, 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 gol. Gol de Mar, Julià. Ha trobat un passadís inesperat per aquí al mig. Per aquí avança l'Ulu. Està conquerint el Palau amb una contundència infal·lible en el... El llançament, desvia Zapater. Li han endevinat les intencions perfectament perquè ha desviat Zapater. No es complica la vida i... I realment molt efectiu. Va marcar una falta directa en l'eliminatòria contra Lleida. Compaño, encara hi va l'italià. Ture Gorrola. Tres penals, un pel Reus, dos pel Barça. I aquí l'aturada. Brauro, Martí Zapater, perquè s'acabarà el partit encara una darrera ocasió. L'aguanta. S'ha acabat. Marc Julià la conserva el jugador lotí. Arribarem ja a l'últim segon i final. Final del partit amb victòria del Reus per 3-5 al Palau Blaugrana. Conquereix el Palau Blaugrana l'equip roig i negre. Per tant, trenca el factor pista l'equip de...